complicat. Aquesta pregunta és trampa. És trampa perquè crec que portem molts partits fora de casa. Objectivament creem moltes ocasions de gol, molt, molt clares, a més. I a nivell d'organització jo crec que l'equip doncs, sap el que és patir, sap el que és competir, sap el que s'ha de fer. I crec que avui, a més, crec que el partit més difícil de tots els que hem tingut fora de casa, el més difícil perquè al cap i a la fi Lleida doncs, és un equip molt combinatiu i al final saps com intentar sotmetre. Barça B doncs, era un derbi i un equip doncs, que estava canviant una mica sent una mica més pràctic i avui era un partit dificilíssim. Estàvem jugant contra un equip que té joc combinat, que té verticalitat, que té jugadors superràpids i que a més doncs, segueixo pensant que és un equip que competeix molt bé. Llavors avui encara té molt més mèrit i després com a nivell individual als jugadors. Jo crec que avui el de la línia defensiva ha estat molt, molt bé. Lluís López a més ha acabat, ha jugat gairebé 60 minuts amb l'ull així, jo no entenc ni com veia. Molt mèrit aquests nanos del partit que han fet i per fi doncs, aconseguir una victòria. Jo crec que els primers 20 minuts, per sensacions, no ho he vist, però per sensacions, crec que nosaltres hem tingut la pilota, ens hem ordenat bé, els puntes han participat, però després era una lluita entre migcentres per mi, una lluita de migcentres, i qui s'imposés en situacions de segones jugades o de descàrregues, qui s'imposés seria el que dominés. Nosaltres hem sigut durant 15-20 minuts dominants en aquestes accions, però després el treball dels puntes no ha pogut ser tan ofensiu, sinó ha tingut que ser més defensiu, tot i que crec que han generat ocasions i arribades com per, no només la del gol, com per poder haver acabat amb algun gol més. A veure, jo crec que afectar no l'ha d'afectar, perquè hem de sempre valorar el com. Avui hem estat encertats al 0-1 i hem fet el pal, hem fet el gol anul·lat, que jo des de la meva posició potser diria que era gol. Després de la segona part hem tingut poques arribades, però que han sigut clares, i això ha passat en molts partits fora de casa. Jo crec que avui s'ha de valorar més la solvència a nivell defensiu, l'ordre, les cobertures, les anticipacions, les errades que s'han comès, perquè això ens va condemnar la setmana passada a perdre dos punts a casa. O sigui que sempre hem d'intentar valorar com es juguen els partits i no només com es guanyen. No ho sé, la veritat, jo puc dir que és el que fem nosaltres i ho veieu als entrenaments i ho veieu als partits. Nosaltres intentem que l'equip sigui equilibrat, que defensi bé, que ataqui bé i al final la interpretació és mèrit dels jugadors. És mèrit dels jugadors sempre, tant per positiu com per negatiu. I aquests jugadors han interioritzat el jugui qui jugui, han interioritzat el defensar, han interioritzat el saber patir i avui encara té més mèrit venint del que veníem, de patir una remuntada massa fàcil o generant masses dubtes. No? I avui doncs, jo crec que s'han dissipat perquè és que és molt difícil, torno a dir, equip com el Sabadell que et busca l'esquena contínuament, que et busca després les segones jugades perquè normalment tu les guanyes, però s'han de recollir, hi ha joc exterior, els laterals progressen, s'entren des de fora, a pilota aturada, no sé quants corners ens han tirat, però ha sigut una bogeria, i han demostrat doncs, un creixement, i aquest creixement, per això dic jo que la segona ve és important per aquests jugadors, perquè et fa patir i et fa aprendre. En Borjita és un premi a que està treballant, i en aquesta plantilla doncs, intentem que els que treballen bé tinguin moments, i ara està tenint el seu moment. Jo crec que és un noi que els que el coneixem és un jugador que és anàrquic, que té molt bona esquerra, però que li costa estar organitzat i està creixent amb això. El partit que ha fet avui a nivell d'organització crec que ha sigut molt, molt bo, venint del seu perfil, i això és un premi per ell, per Ripoll, que també ha pogut entrar, per Iago, que ha tingut continuïtat, perquè Iago normalment sempre estava entrant quan tenien baixes i avui li hem donat continuïtat i ha fet un molt bon partit. Jo crec que els jugadors han de saber que poden competir, que poden estar i donar-los també doncs, un reforç de que s'hi treballen durant la setmana jugant.